Hola, sóc Ausiàs. Vaig a tocar el primer moviment del concert de Caputxí en Fa major i vos desitjo a tots bon Nadal i bon any nou.
Mozart i vaig a tocar la segona peça de les dues peces clàssiques Allegretto, de Joseph Reinable. I a tu que estàs mirant això et desitge un bon Nadal. Soc José Vicente Climent, vaig a tocar una obreta inglesa que és The Little Grenadiers. Vos desitge un bon Nadal i que el 2021 siga ple d'esperança, que no siga com el 2020, que tingueu salut i vaig a començar a tocar.